és el 9 de 7. Està clar, abans Joan ja ho apuntaven, tenia moltes ganes de portar el 9 de 7. I és un castell que dintre de la gamma de 7 doncs et dona una certa solvència. És un castell que necessites de molta gent, que això és un d'aquests castells que fa colla, certament la protecció del 9, de l'estructura del 9 en aquest sentit, és aquesta, que hi ha de pujar molts castellers, i això doncs fa que també et doni la possibilitat de tenir castellers més o menys bregats per altres situacions. Fixeu-vos, és que és la millor manera de veure com es fa aquest castell. Un 3 central, veieu 3 enganxats, 3, i darrere d'alguna de cadascun d'aquests homes hi ha enganxat un 2. Vindria a ser com un 5, però evidentment això serà un 9, perquè darrere de cadascuna d'aquestes agulles hi haurà enganxat un 2. Així és la imatge aèria, aquesta imatge fantàstica d'aquesta càmera que tenim situada a l'Ajuntament de Terrassa, del 9 de 7 dels castellers de Terrassa. Atenció a aquest castell, també. En la seva història l'han provat 3 vegades, l'han descarregat 2 vegades i una més va quedar en intent desmuntat. Per tant, no l'han sovintejat molt, aquest castell. No l'han sovintejat, perquè sobretot necessites molts castellers. I a vegades una colla de dimensions més reduïdes, com són els castells de Terrassa, la primera dificultat ja és trobar tots els efectius, no només castellers, crosses, etc., per acabar-lo de formar. Interpreto que amb 3 enxanetes, Joan. Penso que sí. Penso que els castells de Terrassa el faran amb 3 enxanetes. És un castell que és molt estable, és un tronc que queda molt estable perquè hi ha molta gent, aleshores és un castell difícil que caigui, m'entens el que et vull dir? Sobretot, i més un 9 de 7, que el problema que té el 9 de 8 és que es fa molt llarg. El fer-se tan llarg es pot complicar i, de fet, no acostuma a caure, però de tant en tant pots tenir sorpreses. Pel que fa al 9 de 7, home, en principi, sí que és veritat que el fet que hi pugin tants castellers vol dir que hi pugen castellers bregats i castellers novells. Novells, correcte. I això, a vegades, si el castell es complica, et posa una mica a prova. Però jo penso que és un que des del moment que la colla el porta a plaça, no hauria de significar uns excessius problemes. Penso que és un castell que els castells de Terrassa l'han de poder solventar. La dues aguantats, insisteixo, sense excessius problemes. No cal que us diguem que és la primera vegada que per festa major proven aquest castell. No l'han provat mai per festa major, el 9 de 7, per tant, un moment de responsabilitat. Sí, el que sí que és interessant és això, és el fet que és un castell multitudinari. Sí. I això vol dir que la colla doncs està tenint gent, veiem ara l'ataca i no deixa de ser una ataca que, déu-n'hi-do, la de camises blau turquesa que es veuen. Vull dir que és un castell que crida altres coses. Mira, el tronc central, 9 persones per pis, hi haurà 4 pisos, no per 4, sí. 32. Jo ara comptava... 32, 30, les parelles de dosos són 6, 38, 3 acotxadors, 41 i 3 enxanetes, 44 membres de la colla. Exacte. Que es vegin. Exacte. Evidentment, sota la pinya. Correcte. Que es vegin. Que això ho traslladi... Doncs vinga, va. Sonen gralles i aquest és un castell molt difícil, no us enganyaré, de narrar, d'explicar, perquè puja tanta gent que és molt difícil d'explicar. Sonen gralles, 9 de 7, castellers de Terrassa. L'han provat en la seva història 4 vegades. 2 vegades l'han descarregat i l'altra ha quedat en intent desmuntar. Primer es construeix el tronc central d'aquest 3. Ara, veureu, Vinga, va. Els 3 quarts ja els tenim col·locats de la part de 3. I ara, darrere de cadascuna d'aquestes agulles, els altres membres del pis de quarts. És un castell molt complex, insisteixo, d'explicar. Ja tenim el tronc central controlat, Ja tenim segons, terços i quarts del 9 de 7 dels castellers de Terrassa. És un castell, jo insisteixo, també, és un castell parells de prestigi, De molt de prestigi. Parelles de dosos, 3 parelles de dosos. Ara veureu com es col·loquen. Una de les parelles de dosos a punt de col·locar-se ara. A poc, amb suavitat, el castell branda, puja molta gent, és normal, s'ha de sentar, no està sentat encara. Ara, quan entrin les parelles de dosos, s'assentarà. Ja el tenim, 3 parelles de dosos, amb mides diferents, tot s'ha de dir, Mides prou diferents entre els uns i els altres. El castell té aquell tremolí normal de tanta gent amunt, a punt d'entrar els acotxadors, 3 acotxadors que han d'entrar, les enxanetes preparades i arribant al pis de dosos, es col·loquen les acotxadors, ja tenim les 3 acotxadores col·locades, i vinga, va, les 3 enxanetes, a veure si busquem màxima sincronia per carregar
el castell tremola molt, eh? Tremola molt, a punt de coronar-lo, sincronia màxima, darreres passes, una aleta, dos aletes, queda la tercera, sí! Carregat el 9 de 7. Mare meva, que complex que és aquest castell. Sortida de les enxanetes, vinga, suavitat. Estan patint algun dels pisos de quarts, algunes de les torres, estan patint molt. L'haurem de treballar de valent per descarregar-lo. Vinga, castellers, que avui és el dia. Aquest 3 de juliol de 2016 quedarà marcat en la història dels castellers de Terrassa. Sortida ara de pis de dosos. Quan treguin els dosos, jo crec que el tenen, eh? Però ara han de sortir finets, eh? Perquè aquí qualsevol batzegada pot fer patir l'estructura. És que hi ha tants punts, hi ha tants llocs. Sortida de dosos, ja el tenen, ja el tenen. El descarregaran. Ara, com canten els quarts de les torres avall, i seran els quarts del 3, els últims en sortir del castell, o sigui que els castellers de Terrassa, després de descarregar el 4 de 8, descarreguen el 9 de 7. Sí, sí, i un castell que l'han portat bé, castell que ha anat pujant amb tota la seva quantitat de castellers que té, sobretot molt sincronització castell, l'han sincronitzat molt bé a les aletes, que això estèticament queda bé. En definitiva, una consecució que no ha tingut més història. Com dèiem, un castell que no els havia de plantejar més problemes que algun petit desajust que hi pot haver-hi, sense més història.